als dos recipients hi tenim aigua. Al recipient de la dreta hi tenim més massa d'aigua i el volum que ocupa també és més gran. Què passarà, però, amb la seva densitat? Serà també més gran que el del recipient de l'esquerra? Dividim la classe en 4 grups. Cada grup pesarà un volum diferent d'aigua destil·lada. Aquests són els resultats que hem obtingut. A partir de la massa i el volum, calculem la densitat. Degut al marge d'error de la pipeta i de la balança, podem arrodonir les densitats a un decimal. Demostrem que malgrat augmentar la massa i el volum, la densitat de l'aigua és sempre la mateixa, 1 gram per mil·lilitre. La densitat és una característica específica d'una substància que ens pot ajudar a identificar-la, tal com veurem a la propera pràctica.